Bé, és una aventura molt dura, molt gratificant per un costat, però molt dura perquè estar portant la gestió de l'Ajuntament suposa moltes hores de dedicació així, moltes hores que fem dins de l'Ajuntament, per fora de l'Ajuntament, suposa una dedicació total, és a dir, així des de pel matí, per la vesprada, els caps de setmana, dies de festa, l'objectiu és estar treballant pel poble i estem presents en tot. Des de Compromís, juntament amb el PSOE, que formem l'equip de govern, hem estat fent un equip, mai millor dit, però que ha funcionat al 100%, s'han desenvolupat moltíssims, no hem parat de fer feina. A banda de tot el que suposa la feina que porta endavant sempre l'Ajuntament d'asfaltar de carrers, de millora de camins, d'il·luminar, de canvi a LED, de sanejament, etc. S'han fet moltes coses que crec que són importants i que s'han produït en esta legislatura. Només en l'apartat d'educació hem de dir que vam començar la legislatura en la creació del menjador escolar, del CEIP Alfons Iniesta, i això ha suposat que els alumnes puguen gaudir d'aquest servici. Després també en el mateix CEIP hem aconseguit modificar tots els lavabos de l'edifici annexe i a més va fer una passarel·la que connectava l'edifici annexe a l'edifici principal. Però és que en l'escoleta municipal infantil també hem actuat i hem fet una millora, hem fet una renovació de tota la sala d'entrada del centre, que necessitava urgentment una millora. Hem millorat moltíssim tot el tema de la ruta dels Molins, que ja estava abans, però nosaltres hem fet moltes millores. Hem creat en aquests 4 anys zones d'aparcament en la zona antiga del poble, la zona del centre. En el parc de Vila-rosario, també l'esplanada on es fa la representació de la llegenda de Sant Jordi s'ha formigonat tota per evitar tota aquesta pols que es creava. No només es dedicava per a la representació de la llegenda, sinó que també en festes els conjunts que venen també s'ubiquen allí, s'ubica allí la carpa i aleshores això era una demanda que també feia la població, que no hi haguera tanta pols, i amb el formigonat crec que s'ha quedat un espai únic per a poder fer no només els concerts, sinó per a fer també allí diferents actuacions teatrals o concerts de les bandes de música. Crec que les coses en el poliesportiu hem estat treballant, el rocòdrom que s'ha fet tot nou, tenim també les tanques d'accés, també s'han remodelat totes per evitar que el trànsit rodat vagi per dins de la zona del poliesportiu, el parc de calistènia, que també va ser una de les opcions més votades, la més votada en un dels pressupostos participatius. Jo crec que el pas de Compromís ha suposat un aire nou a l'Ajuntament i a la població.